Hola, primer de tot, gràcies pel comentari. Aquests últims dies, que amb lo dels globus aquí a Igualada, he pujat bastantes fotos i vídeos i el feedback que he rebut és bastant bo. Ara que estic començant a pujar coses i hi ha poc moviment, un comentari ja s'agraeix bastant. Just l'altre dia vaig pujar un vídeo parlant de les fotos de llarga exposició. Ara t'explico com he fet les fotos d'avui, però si vols veure més exemples i com ho vaig explicar l'altre dia, que avui segur que ho explico diferent, doncs busca-ho i ja ho tens. A veure, deixa'm agafar la càmera. Com vaig explicar l'altre dia, hi ha diferents tècniques. Per exemple, la foto aquesta que estan inflant el globus. Si no has vist mai com inflen un globus, posen un ventilador gran allà perquè vagi entrant aire i llavors sempre el que és la tela del globus va fent moviments ondulants a mesura que va entrant l'aire. I en aquesta foto el que volia pillar així mogut era just aquest moviment, perquè just les dues persones que estan allà aguantant el globus no es mouen. Llavors estava bastant guai fer aquesta foto perquè el que s'estava movent més era la tela. Per fer aquest tipus de fotos s'ha de configurar la càmera amb una velocitat d'obturació bastant baixa. I en el cas d'aquesta foto, el que faig és mantenir la càmera el més a prop a mi possible, perquè així em veia menys, perquè si allunyo la càmera és més difícil mantenir-la quieta. Llavors me l'apropo a mi, l'agafo de tal manera que la pugui aguantar recta sense que es mogui massa, vaig fent fotos i vaig provant. Normalment sempre el pit du a la panxa, que és més fàcil estabilitzar-la. Per fer la composició de la foto m'ajudo de la pantalla i aquí la càmera a prop i vaig fent les fotos. Després per la resta, per exemple aquesta de la cistella que està com els colors moguts, aquesta del globus que està com pujant ràpid, el que faig són cops de càmera. És a dir, posem el cas que faig una foto d'un segon, doncs intento estar 0,7 segons amb la càmera quieta, el més quieta possible, i a l'últim moment faig un moviment ràpid de càmera per fer les esteles aquestes. En el cas aquesta que hi ha dos globus i hi havia una farola allà al costat, doncs m'he aprofitat de la farola per fer la composició, per córrer els colors damunt la farola que està més fosca i fer una mica de contrast. Llavors he fet la composició, que és la que es veu a la foto, i a l'últim moment he mogut la càmera. Després ja sabent això, ja les possibilitats són infinites. Pots fer moviments diagonals, pots fer moviments circulars, i després també es pot fer el mateix amb el zoom. És a dir, donar un cop de zoom al final de la foto, que és com la foto aquesta de la cistella, que ho he provat de 1000 maneres diferents i mai em convenç, perquè jo al donar cop de zoom sempre moc el cos de la càmera i no m'acaba d'agradar mai el resultat. Encara no li tinc pillat el punt. He de seguir practicant.